Anem a veure què anem a fer. A veure el circuit d'Hostalrics. Última carrera de l'any ja. L'any passat molava bastant, hi havia així un... com un tram de gespa i tal, bastant... bastant guapo. Molava bastant. Mira, ve per aquí a la dreta, ve per aquí a la dreta. Estem de sort. Guai, doncs pues mira, tens el mateix que l'any passat, a l'1. Molt bé, veus que bé? Sí. Molt bé, super. Tenim aquí. Tens el... la llicència? Sí. Super. Vale, genial. Doneu una bossa? Molt bé, merci. Bueno, corre, anem a veure què tal. Al final ha acabat bé el dia, eh? Aquí, l'any passat, pel matí, tio, era inhumà, hi havia com una boira aquí baix i no es veia. Si anàvem per aquí l'any passat, tio. Estem perduts. Estem perduts, Sergi, tio. Estem perduts. És el trackwalk més dangerous que he fet tot l'any. Vols que netegi alguna traçada ja? No, no, no. Això es neteja sol. Sí, ja m'imagino. S'haurà de pujar allà. Tu que baixes l'últim, no sempre? Sí, bueno, sí, amb l'1 sí, crec. Vale, perfecte, ja ho veig. S'haurà d'anar per aquí. Poso cap aquí. S'haurà d'anar per aquí sobre, saps? I aquí què? Si piques o no piques? No, aquí baixaré. Sí. Suposo que això se saltarà simple i això se salta. És el test de... El test de protecció civil. No piquis aquí que això no pot. En veritat és dur, tio. Sí que sí, però és que aquí mira, que hi ha una punxa aquí que... Com ho veus, tio? Segur. Els urbans tenen una mica més de risc sempre, però bueno. Però el tio aquí es farà, això es trencarà amb... Hauríem d'haver agarrat més. Espera't, ara. Hauríem d'haver agarrat més. És que hem hagut de modificar perquè estàvem fent obres i hem hagut de fer aquesta passada aquí. Però és guapíssim, tio. I ara estàvem... el túnel i tal. Sí, sí, sí. I ara estàvem discutint perquè inicialment veníem rectes. I clar, ens feia una mica de por pel tema de la seguretat. Perquè, clar, serà molt ràpid aquí i... Si us vosaltres ho deixem així, eh? Vés a veure si s'acabarà trencant i s'haurà d'anar per dins o no. No, trencant no, perquè és ferm, eh? A més hi ha varilla, eh? Posat per hi ha varilla per darrere, vull dir que dubto que es trenca. S'ha de mirar a veure si per dins és més ràpid o no. Això és un picadillo, en veritat, eh? Com veus aquest tram? És guapo, tio. Jo crec que és el millor tram de, del circuit. Té més terra i tal, tros més tècnic també. Qui sap girar, aquí és on treu temps, de veritat. I jo crec que és de les zones més importants, també és on es treu... És on es treu el temps, de veritat. Em foto aquí per l'esquerra, que està obert. Ui, ja pots mirar prim, eh? Ja, però tio, les escales frenen moltíssim. No, frenen molt. Ui, frenen molt. Ui, portes lupa, saps? Com veus aquesta part, tio? Mola, tio. Mola molt tot aquí. Guapo. És tècnic, saps? Tu que mola. Fer-ho així tècnic amb curves planes. És guapo, que sí que és guapo? Sí. Mola, tio. Sí, sí. No, que en veritat, jo no vull ser el que el trepitjàvem al matí, eh? Jo crec que deixaré que passi tu, tio. S. I tenim el càmera. És fruitós, melós.
That is. No t'havia de gravar jo tu. Ese, man! Jo només penso en el menjar que em fotré aquí a Hostalri, entre manga i manga. Sí? Foto aquest... Ese salto, eh? Jo pillava la bici. No, jo pillava la bici, hi ha un caminet. En veritat... Està guapo, eh, tio. Vale, aquí està el que ve a ser el World Ride 2.0. És el rampeig de Catalunya. Ese. Què, tio, com has vist el circuit? Mola. Millor que l'any passat i tot, eh? Ara hem anat menjant galetes no sugar. Puta mare, tio. No, ha molat. Està guapo. Demà serà un bon dia de bicicletes de muntanya. Els gossos què, tio? Pues el blanc està una mica parat, el negre ens ha pillat gravant-lo. Ja, definitivament, ja. Com és que has agafat la bici d'enduro i no la d'Àngel? Bueno, més que res per les curves planes que hi ha, perquè les arrencades que hi ha després de les curves, que són bastant planes i això, i necessito una bici més lleugera i que es mogui millor a l'hora de pedalar. I res, he escollit l'opció de l'any passat, el mateix. De fet, era ja la primera opció, agafar la bici enduro, però bueno, s'havia d'anar a mirar i acabava de decidir i al final em quedo amb la enduro. A part, és una bici que vull dir, traga molt i va de collons. Com és que t'has posat el número 1? Bueno, l'any passat també, diria... Bueno, suposo que perquè l'any passat vaig poder guanyar la prova i això, doncs... duem el número 1. Mola. Has hagut de fer algun canvi a la bici respecte al circuit? Hem canviat rodes, les he canviades més que res perquè tinc les altres un palet més bones reservades per poder entrenar amb la bici i com que les rodes pateixen molt a les escales i això, he ficat unes rodes més velles. I a part d'això he ficat els pedals de la bici de descens per si en alguna ocasió haig de treure el peu o alguna cosa. Són pedals que ja estic acostumat a tornar a ficar el peu a dins de nou. I per últim, suspensions. Ficar les suspensions més dures, això és bàsic. Més que res perquè quan la bici baixa per les escales no s'enfonsi molt i corri més. Això també fa que la bici tingui menys grip, però bueno, és millor tenir menys grip i que la bici corri més. Està aquí fent un testing de suspensions i dels canvis que ha fet ara a la bici. Jo dic que no se la talegui el pavo, que una mica Paco. Que va de xulo ara, saps? Ara va de xulo perquè li he dit Paco. Hala. Esta mañana, no? Pues sí. Bueno, tio, pues a subar-la i demà guai, no? Sí. No deixar les bicis bé, ja que me les agafeu i me les deixeu com el puto cul. Vinga, tio, despedeix-te i digues algo per la penya. Pues res, ja el treball d'avui ja està fet. Ara toca demà fotre-li gas de nou, que fa ja un temps que no corro. De fet, des del Mundial, que no foto una carrera. No, des de l'Andorra, perdó. Copa Catalana a Andorra. Però bueno, ja mola. T'amagues. Bon dia, xaval. A veure... 6 i 10... Ready. Ready. No, vamos. Què estàs esmorzant, Pau? No, m'he llit amb cereals i canela. I ara el cafè, la fruita. I què més? Jo m'enduc allà barrites i tot.
De moment molt negre, ho veig. Perquè de moment són les 6:46 del matí. Quan surti el sol ja t'ho diré millor, però de moment tinc fred i ganes de no sortir a la furgó. Portar-se les sabates bé, esperar que surti una mica el sol, perquè de moment no... Sembla que hi hagi molta claror encara. I fotre-li ball. Ja estem quasi bé aquí amunt. Pedalarem una mica per calentar. I anirem avall. Va bé. Està bé, això molt fredoic jo, però bueno. Res, ens equipem una mica i li fotem gas al tema ja. Sí. A ver qué hay. ¿Dónde es la llegada, tío? Porque estoy dando vueltas aquí. No, pero la llegada no, tienes que ir a la placita esa, sí. El salto. Creo que bajas por ahí, y es que solo sé bajar en bici. Sí. Bueno. Aquí el tenim, escalfant una miqueta. Per passar aquest fred. 7 graus tenim aquí. Posant-se també de peus damunt de la bicicleta. Som-hi, Arnau, vamos. Número 89, Ivan Martínez. Fot-li, Ivan. Que venen, i encara que no ho senti, venen cansades. Molt bé, corredor aquesta. Amazònica, Madison, Sarazán. Primera posició amb un crono de 2 minuts, 10 segons, 66 centèsimes. Àlex Marín Trillo! Aquí tenim l'Alecito! L'Àlex Marín, com diem, corredor internacional que també disputa la Copa del Món, entre d'altres, celebrant-ho amb els altres 4 companys d'aquest podi de 5 corredors classificats. Bé. I no, ha acabat tot com havia d'acabar, ja ha valgut la pena, perquè ha per un altre any. Primer classificat, felicitats, tio. Merci. Finalitza el vídeo, no sé, d'alguna manera així guapa. Bueno, la veritat és que ja fa un mes i mig que vaig acabar d'entrenar així, vaig tenir un parón d'un mes, i la veritat és que m'ho he notat una mica a l'hora de pedalar, però content tot i això, content de tornar a córrer, tornar a estar en aquesta vibració de sensacions i bueno, la veritat és que molt content, així que gas a fondo.